la legalitat, òbviament, la que emana del Parlament de Catalunya, que és aquell que democràticament hem escollit nosaltres i que farà aquelles lleis que haguem de complir des del primer dia. I això és molt important, perquè tot aquell que ingressi les cotitzacions, que ingressi els impostos, etcètera, etc. a Catalunya, ho ha de fer sota un paraigua de legalitat. Perquè hi ha una llei feta pel Parlament de Catalunya que serà tan legal com totes les altres que s'han fet, eh? però en tot cas aquesta l'obeirem, i insisteixo, aquesta l'obeirem per tant, no desobeirem cap llei, sinó que obeirem les d'aquí, que és diferent, pot semblar el mateix, però no ho és,